jo tinc un parell de pregs. El primer prec que li faria és que jo sé que vostè se passeja per el poble i parla amb el veïnat i sempre està dispost a parlar amb qui faci falta. Jo li demanaria que passe vostè per la plaça del País Valencià, parle amb el veïnat i els pregunte quant de temps fa que els contenidors soterrats no funcionen. Els veïns li diran que fa 3 anys que estan precintats, però si vostè no té constància d'això, per això li pregue que se passe per allí i ho comente. I els propis veïns li ho contaran, igual que m'ho han contat a mi, igual que ho hem vist tots. Però bueno. Després, en el plenari passat, que va ser fa relativament poc, perquè este l'hem fet un poquet abans, vostè així ens va broncar públicament als socialistes perquè havíem anat a la televisió o havíem eixit en la televisió dient que no havien sigut nosaltres, però bueno, dient que hi havia abocadors il·legals dins del parc natural. Vostè va dir que això no era cert, que les imatges que havia vist eren de fora del parc. 2 dies després, crec que va ser, 2 dies a l'endemà, sí, ixen l'Ajuntament de Massanassa, en xarxes socials, en els mitjans de comunicació que vostès tenen al seu abast, publicant unes fotografies de lo net que estaven deixant de l'abocador il·legal de dins del parc natural. Per tant, jo el prec que li faria és que la propera volta que vulgui renyir-me vostè com si tinguera 5 anys, que per favor s'ho pense primer, perquè a les proves me remito.